Fons Menorquí de Cooperació i l'Ajuntament de Ferreries presenten l'exposició La dona a l'Afganistan dels talibans, una mostra fotogràfica que denuncia la vulneració dels drets de les dones afganeses sota el règim talibà. L'exposició, que destaca la resistència de les dones i el paper de la ONG Ponts per la Pau, es podrà visitar a l'Auditori de Ferreries del 6 al 21 de març, en el marc del Dia Internacional de la Dona 2025. El 8 de març, Nàdia Gulam, presidenta de Ponts per la Pau, oferirà una xerrada. Menorca ha presentat oficialment la seva oferta turística a la Fira ITB de Berlín, destacant el seu atractiu com a destinació natural i sostenible per visitar durant tot l'any, especialment fora de temporada alta. El president del Consell Insular, Adolfo Villafranca, ha subratllat la riquesa natural i cultural de l'illa, en la seva designació com a reserva de la biosfera per la UNESCO i el seu patrimoni talaiòtic declarat Patrimoni de la Humanitat. Villafranca ha destacat la varietat d'activitats que ofereix Menorca, des del senderisme pel camí de cavalls fins a esdeveniments culturals com el Festival de Jazz o l'Òpera al Teatre Principal de Mo. També ha posat en valor la gastronomia local i els esdeveniments esportius com l'Open Menorca ATP 100 Challenger de tennis. L'illa busca atraure un turisme equilibrat i sostenible i per això ha anunciat que el 2025 estarà connectada en 6 aeroports alemanys mitjançant vols directes. Amb motiu del Dia Internacional de la Dona, l'Ajuntament del Castell ha inaugurat una exposició itinerant, Teixim Poble, una mostra que recull històries de vida de les dones del municipi. La iniciativa, que va començar en tallers de macramé, ha creat un espai de trobada on els participants han compartit les seves experiències i han construït la seva genealogia. L'exposició, que es podrà visitar en diversos punts del poble fins al 18 d'abril, consta de 7 històries extretes de les 20 recollides durant els tallers. Les sessions, que continuaran fins al maig, han permès descobrir històries de superació i reconèixer la contribució de les dones a la comunitat. El taller, liderat per 3 professionals, ha comptat amb la participació de dones d'entre 50 i 90 anys. El macramé ha estat el punt de trobada, però la iniciativa ha anat més enllà, en sessions de meditació i altres activitats organitzades per les participants. L'Ajuntament de Mo ha presentat avui matí un programa d'actes extens i divers per commemorar el Dia Internacional de la Dona, el 8 de març. Les activitats, que abasten des del 5 fins al 22 de març, inclouen concerts, xerrades, obres de teatre i activitats reivindicatives. El tret de sortida d'exactes serà divendres 7 de març a les 11 hores amb el discurs institucional, seguit de la concentració i lectura del manifest institucional i la penjada de la pancarta. L'acte central del 8M tindrà lloc el mateix dissabte 8 de març a les 12 hores en la manifestació organitzada per l'agrupació Dones Autoorganitzades que sortirà des de la plaça Esplanada. Paral·lelament, a les 10:15 hores, el Parc del Freginal acollirà l'activitat infantil Pintar amb dones referents. Queda molt per fer, ha declarat el regidor Carlos Uller. Hem avançat, seguirem avançant, no tenim cap dubte d'això, però encara ens queden moltes passes per donar i per aconseguir una societat realment igualitària. A més, el 16 de març se celebra la 9a cursa de la dona a favor de les associacions Alba i Espanop, una cita esportiva i solidària que ja s'ha convertit en un clàssic del calendari maonès. El programa complet d'activitats es pot consultar al web de l'Ajuntament de Mo. La Barca de Menorca es resisteix a tirar la tovallola després de perdre 2 partits consecutius a la Lliga Iberdrola i ha anunciat el fitxatge de la central italiana Veronica Constantini fins a final de temporada. Aquesta incorporació arriba després de la lesió de Marcela Amaral, que avui mateix passarà per quiròfan. Constantini, de 21 anys i 1,91 metres d'alçada, té experiència en la Sèrie AI italiana, la lliga més potent del món, on ha jugat amb l'Igor Volley i el Roma Volley Club. A més, ha estat subcampiona del món sub-22 i campiona d'Europa sub-23 en la selecció italiana. La jugadora té previst arribar avui a Menorca i incorporar-se en els entrenaments de l'equip. Es preveu que pugui debutar dissabte en el partit contra l'Ocisa Aro Rioja. Borja Morro, bronze al sub-11 al Campionat de Balears d'Optimis. El regatista del Club Marítim de Mo, de 9 anys, va destacar a la Badia de Palma aconseguint el 3è lloc en la categoria sub-11. El Campionat de Balears d'Optimis, organitzat pel Club Nàutic Arenal, va comptar amb 86 participants, 8 dels quals eren del Club Marítim de Mo.
L'equip menorquí, format per 10 regatistes, va competir amb condicions de vent variable amb ratxes de fins a 24 nusos. Borja Morro va ser el més destacat, obtenint el bronze a la categoria sub-11, en una competició dominada pels clubs de la Badia de Palma. El Club Marítim de Mo ha dominat el 51 torneig internacional de vela do Carnaval a Marina de Vilamoura, Portugal. Les 3 tripulacions del club menorquí han ocupat els 3 primers llocs en la classe Snipe. Damià Borràs i Maria Correa han guanyat la competició en 10 punts, 7 després de descartar la pitjor prova, seguits de Fernando Rita i Javier Magro, en 13 punts, 9 després del descart, i Jordi Triay i Carlos Pareja amb 23 punts, 15 després del descart. Aquest torneig forma part de la preparació per al Mundial de Snipe que Mo acollirà el setembre de 2026.